Perfecte, avui és la meva nit. Ja és hora de quedar-se, no, xiqueta? Ai, papa, que em deixes estar, vés-te'n. Sempre igual. Dorm, ja fa molt temps que tot és fosc i a poc entres al meu món. Tot és possible si em segueixes i deixes de tenir por. Dorm, tens tota la nit per descobrir. Només si tu vols somia amb mi. Jo et portaré per molts camins fins que el sol ens sorprengui. Hola. Hola, Com esteu? molt bé. Jo no massa bé. Per què? Esta nit he rebut un WhatsApp quan m'he alçat que li dec moltíssims diners a una persona. Recordeu que vam fer ahir? Que estrany. Buah, jo no me recorde de res, però me vaig passar, de puta mare. No, en serio, això és serio. serio, ja. Tindrem que averiguar-ho, no? Lo que ha passat. Jo no sé què puc fer, ni què vam fer, ni res. No recorde res. Ahir el van vendre coca i ens deus 3.000 euros. Tens 3 dies. No pot ser, impossible. Mare meva, però jo ara què faig? Jo no tinc 3.000 euros. Buah, tranquil·la, ho aconseguirem entre els tres, farem algo. I si no els aconseguim, què? No Ens sé, aconseguirem. no sabem què pot passar. Farem tot lo possible. Merda, queden 2 dies. Quines són? Les pastilles. Bo, per la mà. Una més, no farà mal. A fer punyetes. Esta nit me'n vaig de festa, en droga i oblide tot el que ha passat. Sí, passa. Hola, Hola, com estàs? molt bé. M'ho obert a mai. Vale. Què volies que veig era? Este ordenador, que és supernou. Ostres, d'on te l'has comprat? De València, d'una tenda que ja va per allí prop. Està superxulo. Sí. Ai, espera. No m'ha echat. A veure. És Mariona. A veure. Mariona, què li ha passat? No ho sé, és un vídeo. Anem a veure-lo. Va, vegem-lo! A saber què està fent. Déu meu, quants diners de droga! I droga de la bona! Quin colocó vaig agarrar! Mare meva! Alto, policia, alto!
dia. I és 3.000 euros, què he fet? A veure... Ahir vaig recaure, no me'n recordava. Yo qué sé. ¿Dónde está? ¿Pero qué pasa ahí? Que què faig així? Què feu vosaltres així? No vull saber res de vosaltres. Però si no us agafa el telèfon. Normal, perquè no m'heu ajudat en res. Deixeu-me estar. ¿A on vas? ¿Pero a on vas? Hola. Hola. Està Mariona? Passeu, desperteu la que està dormint, passeu. Vale, va.